Hola companys, bon dia. Som Miquel Nebot, formador d'IBESTIM i anem avançant en aquest primer mòdul de creació de l'aula virtual i accés per part de l'alumnat a la mateixa, fent una passa importantíssima, que és com convidar a d'altra gent a que, en primer lloc, mos pugui ajudar a desenvolupar aquest Classroom, és a dir, d'altres mestres o d'altres professors, i com faríem per poder ficar a l'alumnat a dins aquesta aula virtual que acabem de crear. Molt bé, anem a agafar aquesta aula virtual d'exemple, pitjam-la damunt 5A de matemàtiques i vendríem fins a la pestanya aquesta que posa persones. Pitjam-la damunt persones i tenim que poden convidar d'altres professors o mestres a tutoritzar aquest grup o poden convidar alumnes perquè puguin formar part d'aquesta aula virtual. Començarem afegint un professor, per exemple, jo afegiré en Vicenç. Molt bé, un altre mestre que està ficat a dins la plataforma, pitjaríem i el convidaríem a que mos ajudés a desenvolupar aquest Classroom amb aquest alumnat en concret, d'acord? Si no mos interessés, podríem venir en els tres puntets, suprimir aquesta invitació o, senzillament, tenim una drecera per poder-li enviar un correu electrònic a aquest mestre d'una manera més ràpida i directa, d'acord? Deixarem aquesta invitació pendent, ja que ell, com podeu veure, ha estat convidat, encara no és mestre o no és professor d'aquest grup perquè ha d'acceptar la invitació que li haurà arribat per correu electrònic. Molt bé. Anem a veure ara una de les parts més interessants, que és com podem afegir els alumnes en aquest Google Classroom. Teniu dues opcions, d'acord? Una primera opció, que és la més tediosa, la que ens durà més feina, és anar afegint alumnes un a un mitjançant correu electrònic, d'acord? Com ho faríem? Pitjaríem en el signe més i aniríem escrivint el nom o l'adreça electrònica de nens que estan ficats dins la nostra plataforma, a dins el nostre entorn de centre, que sabem que tenen correu electrònic i podem anar afegint-los un a un. Per exemple, jo sé que hi ha l'alumne u@ibestim.es. Aquest alumne forma part del meu directori de gent, d'acord? Poden convidar en aquest alumne, d'acord? Fixeu-vos que el mateix que ens passava en el professor, podríem marcar i tenim accions, envia un correu electrònic o suprimeix aquesta invitació que jo li he enviat a aquest nen. Molt bé, perquè vegeu com funciona la invitació d'un alumne a través de correu electrònic, com seria aquest cas, vos he obert el compte d'aquest alumne. Fixeu-vos que ara mateix he canviat a una finestra d'incògnit amb un Google Chrome d'incògnit i estic a dins el perfil de l'alumne prova, d'acord? I fixeu-vos com automàticament mos ha sortit que hem estat convidats, podem entrar directament o rebutjar la participació en aquest Google Classroom. Fixeu-vos també que si obrim una pestanya i escrivim mail.google.com, aquest nen o aquesta nina també ha rebut una invitació a formar part d'aquest Google Classroom mitjançant correu electrònic. És a dir, si no s'enteràs per una banda, si no s'enteràs perquè no entràs en el Google Classroom, sí que s'enteraria, si entràs en el correu electrònic, de que el mestre Miquel Nebot, en aquest cas, l'ha convidat a formar part d'aquest Google Classroom de matemàtiques per l'any 2020-2021. Perfecte, tancam aquesta opció. Tancam el perfil d'alumne, tornem al perfil de mestre i anem a fer una cosa. Anem a rebutjar l'assistència d'aquest nen directament, suprimirem, d'acord? Suprimirem en aquest alumne i anem a veure la segona opció, molt més senzilla, que tot això que us he mostrat, i és que tots i cada un dels nens puguin entrar mitjançant un codi. D'aquesta manera és molt més senzill, vos lleveu moltíssima de feina i ells simplement teclejant un codi, aquest que ara mateix veus aquí en pantalla, US5RKS3, aquest codi que podreu projectar mitjançant un canó, mitjançant un projector, apuntant senzillament a la pissarra aquest codi, els nens podran accedir. Molt bé, vos volia mostrar, abans de continuar, que si accedim a la pantalla de benvinguda, espereu una miqueta, no, aquí,
Tornarem enrere, venim a 5A, venim a la pantalla de benvinguda d'aquest Classroom. Fixeu-vos que el codi de la classe també mos compareix aquí i tenim una icona que si li pitjau damunt vos maximitzaria aquest codi i vos serviria per poder-ho mostrar en pantalla i que els nens directament escrivissin. D'acord? Farem una cosa. Copiarem aquest codi, pitjarem el botó a la dreta, diré copia i me'n tornaré en el perfil d'alumne. Molt bé, venc aquí. Tom venia a classes, fixeu-vos que mos ha desaparegut el Google Classroom perquè l'havien suprimit la invitació mitjançant correu electrònic, però anem a afegir-lo mitjançant un codi, és a dir, vosaltres tindríeu projectat en el projector aquest codi dins la pissarra digital o ho hauríeu apuntat a la pissarra de guix, podríeu pitjar aquí, el nen vendria, copiaria aquesta dada, d'acord? I de manera automàtica entraria o passaria a formar part d'aquest Google Classroom de 5A de matemàtiques. Fixeu-vos que si venim a persones, ja té que, com a professor, en Miquel Nebot, i ell mateix estaria ficat a dins aquesta aula. Fixeu-vos també, a dins la part del professor, com aquest Google Classroom de matemàtiques, si venim enrere i venim a classes, ja té un primer alumne. Anem a veure, mirant si ha passat a exacte, ha passat a formar part dels alumnes. Pitjam els 3 botonets, podríem enviar un correu electrònic a l'alumne de manera ràpida o directament podríem enviar un correu, podríem suprimir i més endavant vos contarem per què serveix això de silenciar a l'alumne. D'acord? Abans d'acabar, vos volíem mostrar com se pot fer per deshabilitar el codi de la pantalla de benvinguda, del tauler d'activitat del Google Classroom, o canviar-lo si trobàssim o si fos necessari canviar aquest codi. Fixeu-vos ara mateix, el vos tot mostrar perquè vegeu que se produirà un canvi. El codi de la classe era US5RKS3, d'acord? Si venim a la configuració de la classe, si fem una miqueta d'escroll per avall, fixeu-vos, a l'apartat de general posa codi de la classe. És el codi que fins ara hem fet servir perquè els nens s'apuntassin a la classe. Podríem mostrar aquest codi, el mateix, pantalla maximitzant aquest codi perquè fos més bo de fer, mostrar-lo, d'acord? També podríem copiar aquest codi, el mateix que hem fet en el botó dret i copiar, el podríem restablir o el podríem desactivar. Fixeu-vos que si el restablim, canvia aquest codi, se mos ha generat un codi nou, d'acord? A la pantalla de benvinguda també el tindríem, en el tauler d'activitat, fixeu-vos com mos ha canviat, el vos mostra en gros, sí? I, finalment, si volen que mos desaparegui d'aquí perquè no hi hagi la tentació de que d'altres alumnes d'altres grups poguessin accedir a aquest Classroom, d'acord? Pitjaríem les opcions de configuració de la classe, venim, pitjam la llengüeta aquesta, desactivam l'accés mitjançant codi, d'acord? I fixeu-vos, com si sortim de la configuració de la classe, aquest codi, l'accés mitjançant codi, està desactivat. Pot ser una bona pràctica, primera setmana, allà on els nens han d'entrar dins classe que tinguem activat el codi, després desactivar-lo per evitar que un altre nen pogués entrar i no m'ho donessin compte fins passat un temps. Molt bé, moltes gràcies i fins a la pròxima.